a canvis substancials, el que podreu veure és una vivència personal dels fets de l'1 d'octubre, concentrat en el que va passar el dia 1 i el dia 3 d'octubre del 2017. Està fotografiat com una situació quotidiana, viscut des de la meva subjectivitat. El que va passar va ser que m'hi vaig trobar a dins, jo i crec que moltíssima gent més. Els fets fotogràfics, diguem, les fotografies van ser fetes sense saber que això seria exposat tan aviat i tampoc amb cap intenció de construir un discurs. El discurs es va construir després. Jo el que dic és que aquest canvi en la comunicació té molt a veure i està influint en tots aquests canvis substancials a la societat.